Animals del món. Àfrica. Els lleons són grans felins coneguts com els reis de la selva. Viuen en prats oberts i sabanes. Els lleons viuen en grups anomenats manades. Els mascles tenen una gran melena. Els elefants són els animals terrestres més grans. Tenen trompes llargues i grans orelles. Les seves trompes poden fer servir com mans per menjar i beure aigua. Les girafes són els animals més alts del món amb colls molt llargs. Una girafa pot arribar als entre 5 i 6 metres d'alçada. Amèrica del Nord. Els ossos grizzly són grans ossos marrons que viuen en boscos i muntanyes. Pesen tant com un petit cotxe. Hivernen. Aquesta és l'àguila nacional dels Estats Units, coneguda per les seves plomes blanques al cap. Tenen una vista molt aguda i poden veure les seves preses des de molt lluny. Els bisons són grans animals peluts que solien poblar les praderies d'Amèrica del Nord. Poden córrer a una velocitat de fins a 56 km/h. Amèrica del Sud. Els jaguars són grans felins amb taques a la pell que viuen a les selves tropicals. Són excel·lents nedadors i sovint cacen al costat dels rius. El capibara és el rosegador més gran del món i viu en zones humides i boscos. Els capibares són molt bons nedadors i passen gran part del seu temps a l'aigua. Les llames són animals de granja originaris de les muntanyes dels Andes. Són conegudes per la seva llana suau i pel fet d'escopir quan estan molestes. Àsia. Els tigres són grans felins amb ratlles característiques. Viuen en boscos i prats d'Àsia. Els tigres poden nedar i cacen principalment de nit. Els pandes gegants són coneguts pel seu pelatge blanc i negre i per menjar bambú. Un panda gegant pot menjar fins a 12 hores al dia. El dragó de Komodo és el llangardaix més gran del món, que pot trobar-se a les illes d'Indonèsia. Pot caçar preses molt més grans que ell, gràcies a les seves potents mandíbules. Europa. Els ossos bruns viuen en boscos i muntanyes d'Europa. Són grans i tenen una capa de pelatge espessa. Són molt bons per buscar menjar, com baies i peixos. La foca monjo és una espècie de foca que viu a la Mediterrània. Les foques monjo estan en perill d'extinció i són unes de les foques més rares del món. Els llops són animals salvatges que viuen en boscos i muntanyes. Tenen un sentit de l'olfacte molt desenvolupat. Els llops viuen i cacen en grups anomenats manades. Oceania. Els cangurs són marsupials que viuen a Austràlia. Són coneguts per les seves potes posteriors potents i la seva bossa. Els cangurs poden saltar fins a 9 metres d'una vegada. Els koalas són petits marsupials que viuen als arbres d'Austràlia. Els koalas passen la major part del dia dormint, fins a 18 hores. L'emu és un gran ocell no volador que viu a les planes d'Austràlia. És l'ocell més gran d'Austràlia i el segon més gran del món després de l'estrus. L'Antàrtida. Els pingüins emperador són els pingüins més grans i viuen a l'Antàrtida.
Passen la major part de la seva vida a l'aigua, però tornen a la terra per pondre els ous. Les foques de Weddell viuen a les costes de l'Antàrtida i són conegudes per la seva capacitat de bussejar en aigües molt fredes. Poden aguantar la respiració durant més d'una hora sota l'aigua. Els albatros són grans ocells marins que volen sobre els oceans de l'hemisferi sud. Tenen una envergadura d'ales de fins a 3,5 metres, la més gran de tots els ocells. Animals del món.